A tots, anem a començar la sessió ordinària de l'Ajuntament, el plenari del dia 27 de novembre de 2018. El primer punt de l'ordre del dia és lectura i aprovació, si és procedent, de les minutes de les actes de les sessions anteriors, de data 31 de juliol, 25 de setembre i 7 de novembre de 2018. Qualsevol intervenció, senyor regidors? Sí, no, jo sóc, no, tinc una puntualització, Elena, en la del 25 de setembre, empreses i preguntes, coses que jo pregunte si es puntuen el que més contamina, que no preguntava, jo firmava. Pues, vots a favor? Vale, el segon punt de l'ordre del dia és l'aprovació, si és procedent, de l'adhesió, renovació a la Central de Serveis Innovadors Sostenibles, el que antes es deia la Junta Central de Compres, d'Educació, no? Sí, tu. Vale. Anem a veure. El motiu és que, com hi ha un canvi normatiu, entonces, com us presenta un escrit, diguem que ens hem de tornar a dir que ja, ja està, que la Central de Serveis Innovadores i Sostenibles, ara es diu CIS, como es habitual, está preparando la tramitación de nuevos acuerdos marcos que faciliten los procedimientos de contratación a los organismos adheridos a la misma. Considerando el tiempo transcurrido desde la formalización del convenio de adhesión y atendiendo a la actualización realizada de acuerdo con la normativa vigente, es necesario que se formalice un nuevo convenio de adhesión, bueno, y así dos pasos, y lo que se trata es de dice, ponerme a ir a la Diputación y para escuchar al alcalde para que firme el convenio de la Diputación de la Seguana, a eso. ¿Cuál es la intervención? ¿Voto a favor? El tercer punt de l'ordre del dia és l'aprovació provisional, si és procedent, de la modificació de l'IBI, de l'impost de béns immobles i de la rústica. Sí, a veure. La ordenança contemplava que si no superava una quantitat de 3 euros, doncs no es cobrava, perquè no me deixia la pena, valia més la freda que l'escurava, més tot el papeleo que aquests 3 euros. I com ara el que es proposa és que no puja 3 euros, que puja una quantitat de 100 euros. Ha fet un estudi del perjuís per les altres municipals i supondria, pues, en el cas de que fora estar 10 euros, en el cas d'Urbana 448 euros i en el cas de la rústica serien 600 residus, que suposaria una quantitat de 1.000 euros. Però ja no és tot el papeleo i tota la faena que n'hi ha, que potser no estan, que n'hi ha que fer-ho per la cosa de ratiu, més bé el gasto, però d'avui no és. I seria modificar-ho, en vez de posar la quantitat d'això, seria estaran exentos tots aquells bienes cuya quota tributària resultant és en contemplar bonificacions o reduccions sigui inferior a 10 euros. Quan se trata de liquidacions per alta de bienes de la riqueta rústica, la excepció s'aplicarà quan l'import total de les liquidacions o recibos acumulats de sumatori de tots no rebase dicho importe. Sería una modificación. Vale, una pregunta. ¿No hi hauria la possibilitat d'agregar els últims 5 anys o 5 anys en compte de... Fer-lo pa carrer? Sí, o sigui, o cap abans. Anem a veure, que en compte d'emetre un rebut anualment inferior a 10 euros, s'emetera un rebut quinquenal pel valor que correspon. Que ja pujaria més de 10 euros. O sigui que de 6 anys cobrar... Sí, cobrar, en compte de cobrar d'any en any, cobrar de 5 en 5 anys. Això ho tenia que estudiar. Que hi ha ser la vella... Ara no sabria fer. Si puc agregar les animalitats de l'Ibi de... Si a tu el que estàs dient és que jo mire, en vez de no pagar 10 euros, és que faig un cúmul de 5 anys perquè paguen això. Si canvia d'usuari, sí, podria ser.
Si canvia el vot. Perquè el impost és anual, el de Bengo és anual. Nosaltres ho hauríem de mirar. Si canvia la propietat de costa. A més també això, si canvia la propietat, què fa? Només la part proporcional de 2 anys a un propietari i 3 seria un desbalanç de principi. Nosaltres som i les coses que hi ha, eh? Bé, estem parlant, conforme ha dit la senyora secretària, d'un import ínfim, perquè en el tema de Rústica són, no arriba a poc més de 400 euros i en el cas urbana, poc més de 1.000 euros. Però més que res era, bé, si ens podria, això, unificar o agrupar diversos anys. Perquè com que venga a l'any, doncs no ho sé. No, hi ha urgència perquè s'aprova. Més que res és perquè a vegades notifiques, i són quantitats molt menudetes i val més el paper. Sí, sí, pràcticament ja està tot passant. Perquè és el període en el qual se li pot reclamar a una persona el... A veure, es pot fer una aprovació provisional a l'espera que... Les aprovacions són provisionals. L'aprovació provisional es publica en el plaç de 30 dies, i després ja era acordi que si no hi ha ninguna al·legació queda definitivament aprovat. Aquest acord sempre són provisionals, després de la seva publicació si hi ha una al·legació. Però tenim alguna experiència del vol o algo similar? No en són aquestes. Segurament és que, clar, des de comptes, encara que siguin unes quantitats irrisòries, és un poc de greuge comparatiu i, clar, si també del que es tracta de recaudar aquest import, doncs, igual en 5 anys, sí que hi hauria la prova. Si voleu la culpa, deixeu-ho de la taula si no es pareix bé, ho votarem i està, i deixeu-ho de la taula, no hi ha problema. Per favor, que el deixi sobre la taula. I és una simple consulta. I pot passar per si ho veig, ja estàs. Un altre tema és... Quart, no? L'aprovació, si és procedent, de l'adhesió al conveni entre la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i la Societat General d'Autores, l'ESGAI, i l'Ajuntament de Vilanova. Bueno, és un problema, una qüestió que es planteja un any, un altre any, un altre any. La Societat General d'Autores, anem a Bolívia, és en els mitjans de comunicació i totes les redes socials que n'hi ha, emitix una factura cada vegada que tu poses una cançó d'algun autor. Què passa? Que l'Ajuntament, quan és el que fa aquestes actuacions, sí que les paga. El problema no és quan ho fa l'Ajuntament, el problema és quan ho fa un altre tercer, com puguin ser les comissions de festes, que cada any són uns festers, o un altre tipus de persones. Entonces, clar, tu ho colgues, i encara que ells diuen que, clar, el carrer és competència municipal. Si no estàs d'acord, doncs el test que t'has autoritzat. Com s'ha autoritzat i tenia un munt de redes socials, ells saben les cançonetes que s'han cantat del temps. Ells, en un principi, el fan a tu que digues quin és el temps i si tu no contestes quin és el temps perquè no ho saps, entonces ells miren l'aproximació del municipi com les mateixes característiques que aquestes i ells t'ho posen. Clar, va sumant i tots els anys són un munt de factures. Després el tema, aquest tema ja s'ha plantejat un munt de vegades. Si t'adhesis a aquest conveni, doncs entonces n'hi hauria que un descompte del 25% de tot el muntant que surten les factures. I això és el tema, se tracta que l'Ajuntament s'estalvia perquè ho té que pagar, perquè si no ho paga per exemple els festers, ho té que pagar l'Ajuntament a permetir que es feren la via pública, doncs un 25% d'estalvi. Bé, abans d'entrar en el plenari, li he consultat a la secretària si tenia una relació d'aquestes factures
pròpiament sí que hi ha una relació, però no s'especifica quin tipus d'extracció és, ni... Vull dir que no s'especifica quines cançons s'han interpretat, per part de qui, etc. Ho dic perquè, per part de l'agrupació musical de Vilallonga, anualment o cada X temps sí que fa un pagament a l'ESGAE en relació a les obres que s'interpreten en totes les intervencions, actuacions que fa la banda de música. Per tant, hi hauria que veure si dins d'aquestes factures que ens ha portat l'ESGAE està inclosa també alguna intervenció, com és el cas de l'agrupació musical. I després intentar veure si n'hi hauria alguna altra actuació, alguna altra intervenció en la factura dels quals conste com a que s'ha pagat o conste com a que es paga a l'ESGAE. Que revisen aquestes factures, és que n'hi ha disponibilitat d'elles per veure això. Sí, al final, avui es tracta d'adherir-nos al conveni, al conveni de l'interacció. Sí. Una volta tinguem el tema de dins, demanarem totes les factures, les revisarem i ens assegurarem que és la tota correcte. I què passa amb el paquet d'Avega, que paga l'Ajuntament i que paga la Fundació? Bueno, pues això, anem a votar l'adhesió i després pues, ja anirem mirant les factures i anirem comprovant-ho perquè, bueno, vale. Vots. Vots a favor? El 5.1 és la ratificació del decret del Pla d'Igualtat. Tinc que dir que es va fer el decret perquè ja n'hi havia pressa, perquè n'hi ha moltes subvencions. Un dels requisits, o sigui, les subvencions cada vegada estan demanant més documentació, que es complís el període de pago, que bueno, altres característiques. I em vaig quedar sorpresa perquè una de les subvencions de la derratització, que ja estava elaborant-se el pla, ens van demanar que establera el pla d'igualtat. Entonces, com es pot fer, per exemple, de l'alcaldia van fer un desig i després que ratifiquen per el ple, van dir que sí que estava bé. Me'n vaig a llegir, no? És un resum de tot el que s'ha fet. Con fecha 1 de marzo, así está el plan de igualdad que tenéis todos los grupos políticos. Con fecha 1 de marzo se inició por la alcaldía el expediente para llevar a cabo la aprobación del plan de igualdad. En fecha 4 de octubre se va a recibir el plan municipal de igualdad redactado por la consultoría de igualdad, no sé qué, innovaciones. Y visto cuanto antecede, digo, resuelvo aprobar inicialmente el plan municipal de igualdad redactado por la consultoría. Igual, de innovacions i ratificar el acuerdo por el presidente. Abrir un periodo, y así la publicación, ¿vale? Abrir un periodo de información pública por un plazo de 20 días naturales mediante un anuncio, en el tablón de anuncios, en la sede electrónica y también en la distribución de la provincia. O sea, voy a decir publicarte en el medio. Sería ratificar este deber. ¿Se va a dar la intervención? No, sencillamente que nos alegrem que actuacions com és aquesta del pla d'igualtat tirem endavant i que va ser en part una iniciativa de tots els grups polítics de l'Ajuntament i per tant ens alegrem que per fi es vegi materialitzat. Moltes gràcies. Bé, doncs, vols un pas a favor, si no hi ha una decisió més? El punt 6è és donar comptes de resolucions de l'alcaldia. Així va haver un comentari, no? Sí, està bé. Heu parlat o... Avui em van fer una proposta, jo ja ho porto preparat el resum, vale? Perquè totes les resolucions es resumeixen la gran majoria o urbanisme o a fraccionaments, a recaudació i a pau. Entonces, perquè no es fos tan pesat, em van dir, per què no resumixes el total? Així està tota la relació, i si algú les vol mirar, està el llibre de resolucions, que està pegant-ho a l'apujat, perquè si algú vol, que ja es consultarà. I he fet un resumen de més o menys el contingut. N'hi ha. No, la proposta era si s'ha de fer un protocol. Sí, no, no, ara, això no m'ha discutit a l'hora, ara. Perquè és la proposta de compromís, no? Home, anem a veure, sí.
La qüestió és que cada vegada que es presenten les resolucions d'alcaldia s'enumeren per ordre de resolució, vaja. La qüestió que comentàvem era que com moltes d'elles es repetien, perquè eren referents a quals, paraments, etc., que es farà un compendi, és a dir, per exemple, totes les relacionades amb qual, concessió de quals, anul·lació de quals, per exemple, doncs que el fraccionament de pagaments, etc., que es diguera fraccionament de pagaments, resolució números 646, 725, 732, etc. Va? Perquè després, efectivament, tenim a la nostra disposició les resolucions en secretaria. I així també evitar estar un quart d'hora sentint, amb tots els respectes i amb tota l'admiració, sentint a la senyora secretària. Sí, si ho fem així, a Pisang, vaig comentar simplement perquè negarà més transparència i que sapigueu exactament en quin punt es començàvem i quin número de resolució acabàvem perquè ho podeu fiscalitzar. Estar enterats de tot, més o menys, que per mi no hi ha problema. Si tots estan d'acord, nosaltres no tenim ningú. Sí. ¿Están todos de acuerdo, sí, más o menos? ¿Sí? Bueno, ¿todos de acuerdo? Sí. Pues, aparte, si vamos al próximo, ¿vale? Sí. Yo aquí. ¿Hay otra? Sí. Ah, pues, ¿por lo que me enviáis a mí? Sí, sí, claro. Yo tengo que es va, la próxima que entra es la 775 hasta la 924-956, ¿vale? Sí, sí. ¿Qué esquina? 955. Entonces, el resumen que no tinc, així sí que no tinc quins números són, tinc aprovació de factures, n'hi ha 39. Després, estimant els fraccionaments d'impuestos, n'hi ha 25. De contratació de personal, n'hi ha 7. De servicis extraordinaris, aprovant servicis extraordinaris, n'hi ha 7. Estimant la devolució d'embargos, n'hi ha 3. De alta d'impostos, n'hi ha 9. De baixes d'impostos, n'hi ha 10. De multes, n'hi ha 9. De targetes d'estacionament, n'hi ha 3. De modificació de crèdits, n'hi ha 7. De llicències d'activitat, n'hi ha 2. I d'estimant anul·lació de liquidació de rústica per resolucions catastrals, n'hi ha 2. El que no he posat jo, perquè no sabia que és la número d'altra... Però que estan així tot, perquè... Això també ho puc portar, perquè és que així nosaltres també ho controlem a l'hora de posar el número quina és. El format que hem decidit, de tot més o menys, fins a totes les correctes, seria dir el títol agrupat per considerar preagrupacions i a continuació enumerar els números de resolució que ocupen dintre d'aquest paràgraf. Jo, al donar compte, us faré un resum, però en l'acte del primer vosaltres les tindreu totes. Perquè... No és per evitar llegir-les totes. Però en l'acte vosaltres tindreu totes. I jo vols dir que n'hi ha 39, 40, 50 o 60, però vosaltres les tindreu totes en l'acte. I si després necessiteu alguna, doncs la comproveu. I així no n'hi ha. Ara n'hi ha dos temes. Sí. Hi ha dos temes, un va sortir després que ja es crea la convocatòria, que és en total el canvi de la normativa de la protecció de dades. I vaig tenir una reunió on justament ja s'havia convocat i havia fet la comissió, perquè si ho hauria tingut en la comissió ho hauria portat. Estem en tota la documentació de la protecció de dades i hem de fer... Hi ha una empresa que és la que s'ocupa de controlar tot allò de la protecció de dades, que és Civitau, no sé com ho dic, Govern. Però hi ha que fer el nomenament del delegat de protecció de dades. Entonces, la proposta és que l'encarregada siga doña Gemma Palmer Navarro i necessita un acord plenari. Diu, de conformitat amb els articles 37 a 39 del reglament del Parlament Europeu del Consell Europeu del 27, quan tot és normativa, n'hi ha que nomenar una delegada de protecció que assumiria les funcions siguientes. Assessorar i supervisar el compliment de principis relatius al tractament com els de limitació de finalitat, minimització o exactitud dels dades. Assessorar i supervisar que s'han definit plazos de conservació per als dades i que existen i s'apliquen procediments correctes per a la seva destrucció quan correspon.
supervisar que los tratamientos disponen de bases jurídicas o legitimación, asesorar sobre la compatibilidad de finalidades distintas en las que se origina la recogida, asesor... Bueno, esta será la inclusión del curso de Chile, si os incluís. Y una tema es lo que se va a hablar en la comisión informativa que da sobre la extinción de los derechos funerarios. Sería incluir un punto en la tema. Si se ponen a favor. Vale, pues... O sea, a favor de que se incluísca en el momento del día y puguem raonar-los i... Es poden separar els dos. Sí, clar. Que separar, perquè sí, no, són coses distintes. Són dos coses diferents. Incluir lo de nomenament de la protecció de datos. Vale, pues vota a favor de que s'incluïsca... Lo de la protecció de datos. Entonces, tratem este tema i després anem a este. Sí. Pues estaba ahí decir, asesorar sobre la compatibilidad de finalidades distintas de las que originan la recogida inicial de los datos, asesorar sobre la existencia de normativa sectorial que pueda determinar condiciones de tratamiento específicas distintas de las establecidas por la normativa general de protección de datos, asesorar y supervisar el diseño e implantación de medidas de información en los afectados por los tratamientos, asesorar y supervisar que existen mecanismos de recepción y gestión de las solicitudes del ejercicio, supervisar las solicitudes del ejercicio de derechos, supervisar la diligencia en la contratación de encargados de tratamiento, incluido el contenido de los contratos de datos públicos que regulen la relación del responsable encargado, asesorar y supervisar sobre los instrumentos de transferencia internacional de datos adecuados a las necesidades y características de la organización, asesorar y supervisar el diseño e implantación de políticas de protección de datos, realizar los controles y auditorías de seguridad y protección de datos, supervisar la primera versión de los registros de actividades de tratamiento, así como los cambios que se realizan los mismos, asesorar y supervisar los supuestos de necesidad de realización de evaluaciones de impacto, asesorar y revisar y validar los análisis de riesgo y evaluación de impacto realizados, asesorar y supervisar la implantación de las medidas de protección de datos. Bueno, entonces asesorar, supervisar, entonces se aportaré una copia, ¿vale? Por su parte, el Ayuntamiento de Villalonga, para garantizar la labor, velará por que participe adecuada y oportunamente en todas las cuestiones relativas a la protección de datos personales, facilitando el acceso a los mismos y a las operaciones necesarias para su tratamiento. Facilitará los recursos necesarios para el desempeño de sus funciones, el acceso a los datos personales y a las operaciones de tratamiento, y para el mantenimiento de sus conocimientos. Vale. ¿Se ha hablado de una empresa, al principio, de explotar? Sí, sí. De toda la normativa que tenía en vigor, que está haciendo todo lo que tiene que hacer la protección de datos, tenía una empresa que era una que nos va a decir la Diputación, una reunión que va a mandar para la protección de datos, que nos van a aconsellar dos o tres empresas, y la aparece que es una empresa que nos va a recomendar la Diputación, que está allí. Y entonces le van a demandar los presupuestos y todo, y yo sé que está atento para los ayuntamientos, está atento a la real y está atento. Pero ¿quién es la segunda función concreta de la empresa? Pues la empresa lo que fa es nos dona los dossiers de todo lo que tienen que hacer, ¿vale? De todos los cambios que tienen que hacer, ahora las contrataciones, en toda la documentación que pueden tener como si era la empresa de la recaudación y con los testes, de todo lo que tienen que hacer, un control y cuando tenemos alguna cuestión o algo, yo planteo. Pero algo que tiene que tener una persona que será la responsable que ya cada cambio va a favor sí. De todo lo que nos dona, va a hacerse, sin un control, que se abren los cambios, los vídeos, de que ni abre, si ni abre unas cámaras, de que ni abre un cartel de que esquita propio. O sea, una serie de control de todas las mesures que van a tener. Si ponemos un día, pues donaré todo el dossier, toda la faena, gobernes, gobernes. Nosotros vamos a mandar a una reunión, la Diputación va a mandar dos o tres vegades, sobre todo los temas de la protección de datos. És l'anomenament d'un responsable de part de l'Ajuntament que és per tal de supervisar el treball. Clar, perquè ja està fent unes tasques i clar, no es tracta que estiguin allà amb el gaire, sinó que nosaltres les posem en marxa. O sigui, ja si te'n vas a un metge o algo, estàs en la llei de protecció autoritzant que puguin utilitzar aquests mitjans personals i tot. Però nosaltres també ho hem de fer, hem de començar allà, ells estan fent tot i nosaltres hem de posar allà
autoritzar totes aquestes coses. Vale? Això està tot. I quin, quin preu té? Ai, pues em pensa que eren entre 4 o 5 mil euros. Estava tot... Anuals? Sí. Cada any? Sí. Estava, ara, ara costava més perquè nosaltres, quan baixi ja una normativa que tenia que tenir els datos, que ara el que han fet és, per exemple, és que ho tenia, que, segons el que m'ha dit l'empresa, intentar agafar els datos que n'hi havia, a lo d'ara encara no és costós, nosaltres no havíem fet. Entonces, sí, están entre 4 o 5 mil euros, una cosa sin hablar. Pues algo que más. ¿Tienen una copia de todos los que no existiría? ¿De esto? Sí, claro. Ahora vamos, mira, ven. Yo portate el expediente, portar lo que es, porque ni acá por la nada, que es lo que me gusta. Vale. Ponemos, no me sentí dos, ya vos han pasado un acá. Sí, si no me han dejado de favor. Informativa, pero tampoco estaba en la convocatoria. Entonces también sería la, la inclusión. Bueno, esto puede explicar tú, explica yo. No, explica tú, explica tú. Bueno, pues el tema es que ni hay poco espacio en el cementerio y entonces ni hay, parece que siguen nichos que ya son volantís y están en un gran deterioro y lo que no había hecho es que arreglarlo. També fer espai perquè es pugui reorganitzar un poc el cementeri. Entonces això necessita un expedient que seria la extinció de los derechos funerarios, que la proposta de actual seria la siguiente. Bueno, visto que con fecha 23 de noviembre se emitió un informe de secretaria en relación con el procedimiento de la legislación que dio... Elena, que... Elena, ¿quién tengo chance, no? Ay, sí, sí. ¿A vos? Sí, vale. Es que si no... Vale. Este es el que no tenéis que... Vale, no, gràcies. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Has dit, vots a favor de que es parli i que sobreta votació esta nit és el punt, veritat? Sí. Jo estic en contra. Entonces, vai, a favor, digueu-me. Vas a votar. Vots a favor? Vale. Sí, a favor. Vots en contra? Sobre los nichos comprendidos entre el número 80 y 176, ambos inclusive del grupo 1 del cementerio de este municipio, a fin de proceder al derribo de dichos nichos y a la construcción. Después sería, inhumación y trasladando a otro nicho o depósito de rosarios construidos al efecto hasta la construcción de los nuevos nichos de los restos cadavéricos y de los cadáveres que están en estos momentos enterrados en los nichos indicados. Después así me haría una propuesta de, la, de lo que se tenía que cobrar, pero yo eso he dicho al alcalde que ahora lo deje, que modifique la ordenanza y que se vaya un estudio de la fiscalidad de la ordenanza. Y después sería lo que es la tramitación, notificar a los interesados el inicio del expediente para que aleguen y presenten los documentos y justificaciones que estiman pertinentes durante el plazo de 15 días,
i de conformitat amb el que diu l'article 42, 43 i 83 de la llei 39 del 2015, someter l'expedient a informació pública per plazo de 20 dies que se computarà des del següent a la publicació del corresponent anunciat al boletí a fin de que cualquier persona física o jurídica pueda examinar el procedimiento y durante dicho plazo podrá ser examinado por cualquier interesado en las dependencias municipales para que puedan formular las alegaciones y también se publicará en la web del Ayuntamiento. Sería iniciar puesto del expediente del traslado. Vale, así como vamos a explicar también la conjunta, es iniciar el expediente que hay una serie de plazos legales que hay que cumplir. Entonces, quan nosaltres es comencem, quan ens aprovarem. En cap moment estem aprovant ninguna ordenança econòmica ni res. Simplement és el més prioritari, que és fer el puesto en l'Ajuntament. Per això requerim un expedient administratiu. Ai, els criteris, eh? Vale? I entonces el que s'ha fet és això, no? Has començat el procediment, el que marca la llei, ja està. O sigui, no és més que això. I ja està. I ja posteriorment, ja faríem en temps i en forma, ja donaríem el senyor regidor tot el que és ja la bonança fiscal, el seu estudi, però en principi ja no es tracta de pagar res, simplement es tracta de començar el procediment per a dur a terme això. Ja, però això no és el que s'ha de parlar en la comissió, doncs és clar, per la nostra part, nosaltres sí que estem d'acord que les obres i millores per la part de l'Ajuntament, que es faci una actuació per part del cementeri, que es faci per part de l'Ajuntament. El que no estem d'acord i necessito, o sigui, requerim urgentment que es faci un estudi sobre l'aplicació de l'ordenança fiscal, perquè considerem que ni s'ha notificat als veïns en forma legal, van emitir-se, segons teníem entès, rebuts que estaven més que prescrits. No. Això va parlar en la comissió, tal qual, eh? Sí, però no va fer exercida. Vale, no va fer exercida, però clar, jo m'acabo d'entendre ara en els documents. Sí, s'ha explicat tota la secretària. És simplement es començar el procediment administratiu per a fer puesto en el cementeri. I respecte a l'ordenança fiscal ja vindrà i s'estudiarà com s'aplica i tot. Clar, o sigui, es crea un impàs, es crea un impàs ara, que ho parlarem molt en una reunió, tots els grups polítics, de veure com que fem ahir. Estudiarem l'ordenança vella i veurem què apliquem, què no apliquem i com ho fem. Tot el que tenia que veure en ordenances fiscals. Així que és l'expedient administratiu que és precís per a poder fer el traslado. No pots començar a treballar sense... I el que faríem seria un impàs a nivell recaudatori de veure com creiem una ordenança fiscal adequada en la participació de tots vosaltres i el que decidim a nivell fiscal per a l'ordenança, doncs ja ho parlarem més abans d'això. Sí, bueno, era explicar també el nostre vot en contra perquè anava en aquest mateix sentit. Sí, sí. Hi ha un apartat que és la part fiscal en la qual considerem que s'hauria de parlar més i s'hauria de matisar més. Sí que estem a favor que es faci una neteja del cementeri i que s'eliminen i que es tinguin en compte les propostes que nosaltres vam presentar allí, que és traslladar els restos als usuaris que estan creant-se ara, clarament identificats, que es posen a disposició dels veïns i que després es construïsquen els nichos nous i que es deixi un espai per a una possible porta de comunicació per a una possible ampliació del cementeri. I després el que hi hauria de veure també s'ha comentat que es guanyarien en nichos, però resulta que avui dia els nichos que s'estan construint en la tercera planta és tan alta com la quarta planta del cementeri vell. Volem dir que l'accessibilitat continua sent igual, bueno, mala igual per a les persones que els toca la part superior i que en aquest sentit no s'avança molt. Sí, perquè això és per normativa. O sigui, hi ha una normativa específica que diu el tamany dels nínxols, l'altura que té que tindre el primer nínxol sobre
el sòl, tot això és normativa. O sigui, estàs, hi ha unes principis tècniques d'obligar el compliment. Així com antes podies fer el primer nínxo a ras del sòl, ara no, ara tens que deixar, no sé si és 35 centímetres, 35 centímetres, tens que fer-ho d'unes característiques determinades, clar, tens que fer-se més gran. Val? El que jo penso que sí que es podrà guanyar espai pel següent motiu. Ara hem fet uns dosaris que és per al resto de les persones que, clar, són molt més menuts i acaben bé donar pues, l'estat de les persones pues, quan ens morim i passen molts anys, ens pues, quedem només en els ocells, entonces això cap molt bé en un ocell molt menudet. Entonces, si que hauria d'afavorir-se el que la gent poguera posar les restes en aquests dos anys i més minutets, sobretot de gent que fa ja molt de temps que hagi faltat, i així pues, equilibraria molt de ninxo que es podria reutilitzar o tombar-se i fer-se nou adequat a la normativa, etcètera, etcètera. La gràcia no és perquè tombem i fem nous, no, perquè quedarà més o menys el mateix número de ninxo. La gràcia d'espai està en que en aquest procés, al poder oferir uns osaris, uns ninxos molt més menudets, diferent als columbaris que hi ha també, columbaris que hi ha també, que són encara més menudets, entonces això sí que, a banda de que presumiblement tindrà un cost, que ja ho parlarem quan fem l'ordenança més avant,